Bon dia. Barcelona, Girona o Figueres són només algunes de les poblacions on ha aparegut aquest matí un senyal d'origen desconegut. La marca, que no ha estat identificada encara, ha quedat gravada en diferents poblacions durant les últimes 24 hores. Marta Narvat ens amplia la notícia en directe des de Molins de Rei. Bon dia, Marta. Què en sabem d'aquest senyal? Marta, bon dia. Tornar a sortir de casa, observo al meu voltant. Marta? La gent em mira estranya i camino, sempre camino endavant. Marta? No entenc aquest ambient on tot és aparença, portar corbata i sentir-se intel·ligent. No sóc com et penses. Marta Narvat, en forma de...